El passat divendres 29 de novembre, a les 8 de la vesprada, el Centre Cultural Carmen Alborch de Mislata es va vestir de gala per acollir una nova funció del 42è certamen teatral Vila de Mislata. L'obra Contratemps de la companyia valenciana No és lo que parece va captivar el públic amb una proposta carregada d'emocions, reflexions i moments d'humor. Tots teníem un mal nom a l'institut, ¿eh? ¿Ah, sí? Sí. ¿Sabes quién era el teu? No ho sé, però tu sí que ho saps, veritat? Sí. Contratemps és una comèdia dramàtica que naix d'un text de Txema Cardenyà i que ha estat adaptada per a l'ocasió i dirigida per Àngela Freire. Què passa, contrapeta? Mira, això sí que és un cul, i no lo que tens tu, eh? L'obra ens ofereix un viatge a través de 5 històries breus que, amb gran sensibilitat i tocs d'ironia, exploren situacions quotidianes amb les quals el públic pot sentir-se identificat. Adolescència, complexos, amor, pèrdues, dols, somnis i venjances són els temes que marquen el ritme d'aquestes històries, en les quals la música juga un paper central com a element conductor del relat. Ara estem així junts, en este vell cafè de les delícies. Ell no hauria d'haver vingut. Vinga, Maria, relaxa. Amb aquesta combinació de drama i sàtira, Contratemps convida a reflexionar sobre les complexitats de la vida i els moments absurds que tots vivim, des d'una perspectiva tan propera com sorprenent. El públic entregat de principi a fi va poder gaudir d'una representació que, a més de fer viure, va fer pensar. La companyia No és lo que parece, de recent creació com a grup, compta amb intèrprets d'una llarga trajectòria en el teatre amateur, amb més de 15 anys d'experiència cadascun. A més de participar en certàmens de prestigi com el Vila de Mislata, representen diverses propostes escèniques cada any, consolidant així una presència destacada en el panorama teatral de la comunitat valenciana. Amb aquesta actuació, el certamen teatral Vila de Mislata reafirma el seu compromís amb la promoció del teatre amateur de qualitat, oferint a l'espectador una oportunitat única. El públic pot continuar gaudint del teatre en l'última representació, que participarà al concurs el pròxim 5 de desembre i en la cerimònia de lliurament de premis el dijous 12 de desembre al mateix teatre del Centre Cultural Carmen Alborch. Jo hauria jurat que era un saltamartí. No, era un escarabat. I tu l'havies xafat a consciència. T'havies enfadat perquè no t'havia volgut portar al riu amb mi. Com m'agradava aquell riu. Era enorme. Només de veure'l ja m'entrava l'emoció.